moltíssimes gràcies per haver vingut a este... fa ja prou de temps, la gent de l'Associació Cultural La Corretjola va tindre la idea de proposar-me molt amablement que durant la Setmana del Llibre jo participara en un recital de poesia. Els vaig dir que sí, donat que és una associació de nules, i vam quedar per al dia 24, volíem per al dia 25, però jo el dia 25 no podia. Mentrestant va passar el temps, jo pensava vindre i llegir uns quants poemes, va passar el temps i va entrar en impremta un llibre nou que és Contratemps, que és el que s'ha anunciat en el cartell que han fet amb motiu d'aquest acte i que acaba d'arribar fa pues, molts pocs minuts. Bé, jo llegiré alguns poemes dels que tenia preparats. Vull donar les gràcies a Àngel, que serà tot un luxe estar acompanyada per un músic com ell i pel seu llaüt. I com que m'han dit que no m'allargue molt, bueno, donar les gràcies de nou a la Corretjola, que crec que no les havia donat, i si les he donat, les torno a donar, i al final les tornaré a donar també, i a tots els assistents. I així em posa molt poqueta llum, valga que duc les ulleres. I, en fi, jo espero llegir almenys correctament. Voldria començar amb un poema que la seva primera paraula és nules. Este poema pertany a un llibre de fa molts anys que es titula Pasqual, dedicat a l'abuelo matern, i que ja fa molts que es va presentar i que, en fi, té ja els seus anys. El vaig escriure una vesprà d'agost a la terrassa de la Mar de Nules, d'allí de ma casa, tot d'un assentat. Me vaig assentar i el vaig escriure. Ara això ja no me passa. Però en l'any 98-99, pues, aquestes coses encara me passaven. Ara ja no. Per tant, vaig a començar amb aquest poema i vull dedicar-lo de manera molt especial als meus tios que han tingut mi la gran amabilitat de vindre a vorem, família Felip Molleó, Felip Paradells, Felip d'Aràs, Ramon, Sari, Rosa, moltíssimes gràcies per vindre. Va per vosaltres i per tots els que no estan. Nules batega un silenci de llunes ferides. Llogar-se a la plaça és un roble de brisa trista. Tan soterrat, Pasqual, sense sol entre oliveres i oronetes de marbre, escopixa inferns. El fil dels llençols s'ha ennuvolat de pena blanca. Les moreres del carrer ja no t'escolten dir que la vida és un córner que sorprèn el contrari, i ja no piulen els teus passos, els pardalets. Dorms, un son de llargues mareselves i silencis marcells. Tota la sal dels teus llavis l'estalvia la terra i les novenes resen pel teu pes. T'has mort sense deixar que et feren patir les nines, com un tremolor perpètu, llaures amb la boca, un niu de versos i pedres de brossa oscura, un camp d'empremtes mullades de llom i la memòria de les sèquies que t'han guarit. T'has mort i perdures com un arbràs viu i fràgil, com una animeta que no ha anat mai al cinema. Els pòsters humils de la teua princesa
bullen escenes sense color regades pel teu nom. No patisquen, si no volen aplaudir cada vegada és que si no és molt cansat. Bé, també havia pensat llegir algun poema del poemari que vaig publicar l'any 2012, que s'ha estat divulgant una miqueta al llarg del 2013, que se celebrava per iniciativa de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua l'any dedicat a l'escriptor Vicent Andrés Estellers. En homenatge a ell vaig voler, ja ho tenia escrit, però va vindre bé l'ocasió de publicar un llibre que es diu Suite de València. Està dedicat a l'obra de Vicent Andrés Estellers, a la ciutat de València i sobretot al llibre de Meravelles, un dels seus poemaris més coneguts i destacats. Llegiré un parell de poemes i després hauré de, a banda de controlar l'hora, la llum, les ulleres, de la primera part de Suite de València, ho senten bé, és que no ens han posat micròfons ni res, ni fitxer d'aigua. Si ho senten bé, bé, i si no, ho diuen. Hi ha la dona de la neteja amb un queixal focat, la solitud de les milotges, la bosc, l'asfalt i els edificis prop, les xicones de la jaqueta roja, la mare que plora i va a la inspecció, el fill de 22 anys que vol escriure, el pare malalt de càncer i amb 63 anys, les faenes inútils de la burocràcia, un vent que ho amera tot eneguit, els núvols de llum perversa, les botigues tancades i els bars en obres, la calor imperfecta i els diaris esmorteïts, el mandrós silenci de les palmeres, els funcionaris que fitxen habitualment, la gent que busca i no troba aigua en la mar, la gent que s'ho engul tot, les oficines d'atenció al públic, l'anonimat dels casos i de la pena, els joves que ja han passat l'oposició, la paperassa que bull en clavegueres, la modernització i els punt-com de cada dia, la incultura que difon la televisió, les arrobes infinites i virtuals, la finestra des d'on es veu el Miquelet, els col·legis concertats i els públics, els que criden per telèfon sense saber per què, els que demanen auxili en vacances, la clau que obre tots els panys, els versos d'Estellers i el campanar del seu poble, el nord residencial de la ciutat amarga, l'onzell fanàtic de la memòria, l'inici de segle i Sant Miquel dels Reis, el gran foc dels carbons com una pentecosta, les paraules més essencials, la llengua que no té veu, el país que no vol ser país, la som de les 7 del matí, els jardiners municipals i el palau de congressos, Burjassot i Canal 9 en l'epicentre del viure, la carretera i els cotxes, i de sobte, el miracle d'un lloc per aparcar. No es pot que aplaudis que al final... El llibre està fet amb tota la intenció, imitant, com vostès poden haver observat, tractant d'imitar la veu de Estellers. És que intencionadament, és que hi ha gent que diu plagi, plagi, no, és que ho ha fet aposta. Sí, sí, no, és que hi ha gent que diu, clar, t'ho has copiat, no, no m'ho ha copiat. Era, com era, en homenatge a ell, era seguint la seva veu. Ho han entès, veritat? Una entre tants.
com un destí de remotíssima tristesa. Atapeïts els sentits de mots intimíssims, una entre tants, com la llengua que m'ha parit, infinita mort que toca a la porta i se'n va, una entre tants, i entre tants, una, com un llampec fosc de silenci i atzar. Una, entre tants, humilment aixequi el cap i dic els mots de la mort. Lentament i injusta, la llum és un arc de cedres que es mol a l'àmbit silent de l'ésser. Una, entre tants, sense mereixer el cant ni l'íntima compassió de les gavines silvestres. Una, entre tants, amb un ram de llengua i flors, com una rosa de paper estantís, ignorant en la llarga nit del seu poble. Una, entre tants, com la tinta miserable dels diaris de l'alba, empremta de por entre paladres. Una, entre tants, en el segle XXI, com una maledicció de la memòria. Una entre tants per alçar acta dels octubres perduts i dels abrils esquinçats. Una entre tants, com ningú, car no som ningú. Una entre tants, i passaran els camps. I ara deixarem que se lluïsca el músic. No els pareix bé? Àngel, si vols. Vols fer una peça? Moltes gràcies per l'acompanyament. I disculpa que ha començat sense dir-te que anava a començar i de seguida m'ha sentit. Això no té res. Bueno, si vols, i si no, jo sé qui és. Això no ho havíem assajat ni res, eh? Ara se pensaran que això estava preparat, però no estava preparat. Bé, acabe amb Suite de València, llegiré un altre poemeta i després passarem al contratemps, que és la primícia. Recorre la ciutat impossible, el silenci i la maledicció de la llum en febrer. La plaça de bous calla tot, tot ho recorda, i els trens que ixen de València creuen la por dels viatges anònims i del seu infeliç rumb. El món es mou i crida desfer de llum, i les llengües que es parlen a València són bíblicament lloables. Quants amants, ciutat traduïda al vent, has tingut a recerc les teues galtes. Dic amor, i més amor encara, i m'habites com una illa enmig de la sang. Ciutat d'absurds mil·lennis i trista solitud de mil vides esquinçades, a la recerca dels teus ulls es pon amargament el dia. Farem una canició i acabem. Thank you.